Des de les activitats d'animació lectora que estem programant aquest any des del Departament de Cultura, ens va pareixer molt interessant el taller que ens va presentar el grup Samarux. És un taller que volem fer en la Casa de la Cultura el dissabte dia 12 d'abril i per tant, com dic, és un taller d'animació a la lectura per a xiquets de primària de 5 a 8 anys i l'únic requisit serà que es presenten les inscripcions al CIAC, a l'Ajuntament d'Almassora, del dia 31 de març fins al dia 11 d'abril.